Dissabte es va disputar en el trinquer municipal d'Ondara la gran final del torneig local 2013, organitzat pel Club de Pilota d'Ondara amb la col·laboració de la Regidoria d'Esports de l'Ajuntament d'Ondara. La partida va comptar amb un gran ambient esportiu i molta participació, a pesar de l'intens fred. En la gran final es va imposar com a millor equip local el format per Timi, Lluís i Quique, que va ser els campions del torneig local, enfront de l'equip format per Josele i Juanber, que van ser subcampions. A més, dissabte també es va disputar en el trinquer d'Ondara l'última partida de la fase regular del campionat autonòmic de parelles, entre l'equip d'Oliva B i el d'Ondara, integrat per Àngel i Ramon, que es van alçar com a guanyadors, de manera que esta setmana l'equip d'Ondara disputarà la semifinal autonòmica. L'alcalde d'Ondara, Ximo Ferrando, i el regidor d'Esports, José Miguel Marí, van assistir a aquestes trobades esportives celebrades en el trinquer municipal i van fer entrega dels trofeus a campions i subcampions. Ferrando va aprofitar l'ocasió per a traslladar al president del Club de Pilota d'Ondara el compromís de l'Ajuntament de realitzar les obres de la coberta del trinquet l'any que ve. Aquesta actuació és la més reivindicada pel Club de Pilota local i Ferrando s'ha compromès que estiga escomesa abans del 2015. Sí que és important saber i dir que el compromís que té l'equip de govern, el compromís que jo avui he traslladat, és que per abans que arribi el 2015 aquesta coberta estarà substituïda, estarà renovada i per tant tindran un terreny de joc molt més millor i en una qualitat superior a la que tenim en aquests moments. Jo li he traslladat que l'important és que tinguem un trinquet. Quan nosaltres fa uns anys van adquirir el trinquet no ens acompanyaven totes les forces polítiques. En aquell moment el Partit Popular ja va dir que si n'hi havia trinquet podríem tindre gent jugant i si no teníem trinquet podíem tindre molta il·lusió, podíem tindre molta afició, però al final no n'hi havia un lloc on poder xiquets i majors practicar l'esport. Des de l'adquisició del trinquet per part de l'Ajuntament en el 2007, el consistori ha realitzat diverses obres de millora en esta dotació esportiva, com la instal·lació d'il·luminació, la millora del lavabo, el poliment del sòl de la pista, la rehabilitació de la fatxada i la pintura de tota la pista i instal·lacions, entre altres. El trinquet data de 1872 i és un dels 3 més antics de la Comunitat Valenciana. Des de la seva adquisició per l'Ajuntament, l'edifici ha estat a disposició dels ciutadans i és utilitzat pel Club de Pilota local i per l'Escola Municipal de Pilota impulsada per l'àrea d'esports de l'Ajuntament d'Ondara.